Benvinguts a aquest vídeo. Estem així la meva col·lega Teresa Bellido i jo. Hola. A casa de Teresa Bellido. I no res, vos presentaré un poquet aquesta doctora en sociolingüística asturiana. Sí. Una miqueta, a veure, explica'm. Quina és la teua formació, Teresa? No! Aleshores, Teresa, explica, a veure, quina és la teua formació? Jo soc filòloga anglesa, per tant, sé que algunes errades que puga cometre perquè no soc tan pro com Aina en català. Després vaig fer un màster en lingüística a la Universitat del País Basc i després m'he doctorat en educació, però concretament en equitat i igualtat de llengües, que bàsicament és fer sociolingüística aplicada a l'àmbit educatiu. I el que vaig fer és un estudi d'actituds lingüístiques cap a la llengua minoritària, que en aquest cas era l'asturià, per part dels estudiants de magisteri de la Universitat d'Oviedo, és a dir, com transmetran, quins valors tenen aquests estudiants que després transmetran tantíssimes idees i conceptes als futurs, esperem, parlants d'asturià. I quina va ser, molt resumidament, la conclusió de la teva tesi? Hi ha unes actituds lingüístiques positives? En general sí que són positives, són a lo millor també una miqueta d'apatia després de molts anys de lluita que no han tingut a lo millor els fruits que s'esperava, però ara estan tenint com un repunte, no? Com se diu? Sí, un repunt. Un repunt de la qüestió lingüística allí, de l'orgull lingüístic, i se notava també en aquest moment que ho parlàvem. La qüestió és es pot formar millor als mestres perquè també tenien unes bones actituds però no tenien a lo millor les ferramentes per a transformar-les en com ensenyar als asturians, als xiquets asturians i les xiquetes que realment són bilingües i que han de ser bilingües en orgull, no? Perquè és algo que està molt bé. I proposàvem també una sèrie de mesures, però bueno, això un altre dia. Sí, un altre dia. Avui serà com una introducció de la nostra persona doble de Teresa i Aina, no? Del nostre duo sociolingüístic, perquè tampoc té res a veure en el que hem estat fent tu i jo després. Bueno, no té res a veure estar relacionat, però... Tampoc té res a veure amb el meu doctorat, el que vàrem fer després tu i jo, però bé, aleshores, tens una filologia anglesa, després tens una tesi doctoral en sociolingüística de l'asturià en valors de professors, i tens algun altre màster, no? Bueno, jo vaig fer també ensenyament d'espanyol per a estrangers, que he treballat molt poc d'això, però el vaig fer perquè en aquell moment anava bé i avant. I després el màster de secundària, que és on ens vam conèixer i on vaig començar aquesta locura de papers i d'estudis i de tot. I de tot. I tot, a més, rotllo altruista total de por amor a l'arte. Doncs sí, no sé ni com hem arribat a fer tants articles i tants congressos. Aleshores, ens vam conèixer en el màster de professorat d'especialitat anglès a la Universitat Jaume I, que ella sí que, Teresa sí que tenia un sentit que el cursara, però en el meu cas jo soc de filologia catalana, però com que van llevar la branca d'especialització de valencià a la Universitat Jaume I al màster de professorat perquè deien que no hi havia demanda, doncs jo, per no fer el d'espanyol, perquè em semblava injust no poder fer el de valencià, em vaig clavar en una cosa superdifícil que era fer l'anglès. Vaig patir molt, però bé, entre altres coses amb l'ajuda de Teresa, inestimable, vaig treure el màster. I ara han tornat a posar, tu ho sabies, que han tornat a posar l'especialitat de valencià? I que està plena i que hi ha moltíssima gent i este any segurament dirigiré algun parell de TFMs de valencià. Pues ho veig normal, perquè a veure, no ha de ser... En una universitat pública estudiar una de les llengües cooficials no és una qüestió de rentabilitat, o sigui, això era és evident. Total. I després me n'alegre que n'hi hagi tanta demanda perquè, bueno, sí que és de veres que falten professors, però al final el que se clava ahí és perquè que estima la llengua i vol ensenyar-la i me pareix una boníssima notícia. Doncs sí, esperem a veure... Des que m'he tirat al monte, d'aquestes coses no m'entero. Sí, perquè ara Teresa està treballant de professora d'anglès de secundària en un institut
rural, molt xicotet, però feliç de la vida. A Benassal. A Benassal. Benassal, província de Castelló. La millor aigua. La millor aigua, sí. Bueno, no sabem, no entrem que després de les Artanas, te diran les Artanas, el de Xova, el de Cortes... Del Déu Neptús, ¿no? Pero sí, ahí está el tío, en la botella, en l'ampolla. Botella és correcte, sí. Me n'alegre molt, pues. Sí. Doncs això, i no res, però igualment, tot i que no treballem actualment com a treball principal a la universitat, sí que tenim com una línia d'investigació les dues juntes, que allà anem fent, a vegades més, a vegades menys, i aleshores, què hem fet juntes? Hem estudiat els usos de llengües minoritàries en els diferents mitjans de comunicació. Per què? Perquè els mitjans de comunicació són una de les principals fonts de llengua a banda de la família i de l'escola. I ara que vivim en un món de mídia, de plataformes de comunicació... Veure quins usos se li donen a les llengües en estos espais ens ajuda a la situació actual i també a poder aplicar mesures també de normalització que poden ser molt útils perquè els mitjans de comunicació són de masses, per tant tens l'oportunitat d'arribar a misses llengües, a misses idees de normalització. De fet, quan vam començar, que vàrem començar, si no recorde malament, l'any 2015, a posar-nos a investigar aquestes coses, encara no s'havia obert a punt. Així, per exemple, treballant amb corpus de Canal 9, amb TV3, TV3, Televisió Asturiana, o sigui que ja fa temps que portem amb aquesta línia, no? Sí. Aleshores, el primer que vam fer, què va ser? El primer que vam fer va ser el que vam presentar en Bèlgica, en Bèlgica, sí. I va ser un estudi quantitatiu, si no recorde malament, o sigui, vam categoritzar, vam agafar primer que tot Televisió d'Astúries i Canal 9. És el que tenim així, crec que nosaltres. Sí. Vam agarrar la graella de programació i vam distribuir els programes per gènere. Era este, no? Notícies, esports, ficció i per llengua també, no? Si s'emetien en castellà o en la llengua pròpia del territori. I després fèiem una reflexió perquè, clar, en TV3 aquest estudi, diguem, no se podria fer, i crec que en IB3 tampoc, perquè tota la programació és en llengua pròpia. Clar, i actualment en Apunt també, si no ho canvien, que hi ha notícies que s'estan plantejant de posar contingut en castellà. Sí, exacte. En el cas de la ETV també hauria sigut un poc absurdo, perquè tenen ETV1 tot en euskera, de TV2 tot en castellà. Vam agarrar la TPA, que és la Televisió del Principat d'Astúries, que sí que emetia moltíssima programació en castellà, i després Canal 9, que emetia programació en valencià molta més que en castellà, perquè això sí que se notava la diferència, però sí que és de veres que el contingut dels programes que eren en valencià moltes voltes tenien, diguem, se podia fer una reflexió sobre els estereotips que se transmetien, i això és el que van fer realment. Igual que en Astúries era com molt clar de notícies, política, tot el que diguem més de l'àmbit públic dels espais més formals era tot en castellà, estava en valencià, en asturià, estem parlant de fa 4 anys. Ha canviat també la cosa allí, la TPA ha canviat un poquet. Jo ara sí que és de veres que fa millor alguns mesos o inclús algun anyet que no mire res, però sé que ha millorat la qüestió. Però en aquell moment era complicat trobar programes en asturià, n'hi havia de molt bons també. Sí, me recordo uns culturals musicals. Però exacte, era una qüestió molt folclòrica, inclús des d'un prisma molt acadèmic, com era el cas de Camín, que era un etnomusicòleg que anava per Astúries fent entrevistes. Com el per casa, no? Actual, d'Apunt. Pot ser, sí. De Botifà i Miquel Gil, crec que és. Exacte. Però prestant molta atenció a la variació lingüística, per tant donant una idea d'unitat diversa, que era molt important en Astúries perquè es va transmetre molt la idea de són dialectos, són los bables,
a Sonorres és una parla de camperols i no era així. Sí. I després recuperat molt patrimoni musical i era una meravella de programa. Ara, si només gastem la llengua per a parlar de les cançons de la gent gran, doncs no estem transmetent una idea de llengua que se pot utilitzar en qualsevol context per gent jove i per a parlar de qualsevol cosa, que això era el que passava al final un poc en el tema de l'asturià. Sí, que també vam veure segurament que a programes de Canal 9, com ara l'Alqueria Blanca o Gormandia, que ja no es fa, sí que tenien també aquest to, no? D'un valencià molt apropat al sainet, al folklore, als clitxers valencians més... Te'n recordes? Sí, en paraules molt escatològiques. Després això, en el nou estudi que hem fet ara, que hem portat a l'anglo-català aquest any, també apareix molt en el programa Socarrats, esta escatologia i esta mena de sainet postmodern. Que també és part de, suposa, que s'ha de transmetre, o sigui, no és... Jo crec que la qüestió no és llevar això de la visibilitat, perquè, a veure, pues, també en part som així i està bé transmetre certa idiosincràsia i tal, però diguem que una de les conclusions d'aquest estudi era que faltava encara un poquet per a, diguem, abarcar en llengua minoritària tots els gèneres i tots els registres lingüístics i que això pues, era perjudicial per a la llengua minoritària perquè pareixia que en el moment que te ficaves formal te ficaves a parlar de política, te ficaves a parlar de tecnologia, o de tecnologia, de coses, diguem, del futur, de mirant al futur, ja això es quedava perquè això era pues, per agarrar la pandereta i cantar una jota i no per a parlar pues, de l'última actualització del mòbil. Sí, o fins i tot el cas de no buscar mai experts que veurem valencianoparlants en càncer, en novetats informàtiques, tot això, no hi havia un esforç per mostrar gent valencianoparlant que fora capdavantera en aquests àmbits, no? Aleshores, això va ser el primer congrés així que vam anar, que me'n recordo que jo estava vivint al Brasil, que vaig vindre i vam anar allà, mare... Vam preparar-ho a distància, vam preparar-ho per Skype... Quin anyet, Uf, mare de Déu. Com ha plogut, com ha plogut. Després vam anar a Lisboa, no? Que també van seguir amb la línia de la televisió. Va ser bonic lo de Lisboa, perquè es va contactar... El tema de Lisboa. En Lisboa, a Lisboa... Jo no me'n recordava que ens havia contactat el tio aquell. M'havia oblidat completament. Sí. I vam anar, ens van acceptar, a veure, accepten comunicacions. Sí, pràcticament sí. Qui paga mana. Per lo menos te diguen, envíame una que... És que la veritat que abans vam quedar superbé perquè a banda ho vam fer en anglès, però, bueno, és que tu parles molt bé l'anglès. Tot el món parlava en castellà, i tu i jo en anglès. En anglès i el professor... Perquè érem les primeres i no ho sabíem, i allí... José Luis Blas, el professor que estava allà també, ens va dir, ai, muy bien, en anglès, tal. I que quan va veure que érem de la UGIA i... Home, però que ja havíem contactat amb ell abans per dir-li, volem anar així, què ens recomanes? I després quan vas anar tu a Nova York, també vam parlar amb ell. Que ell al final no va estar. No, crec que no, però estava, no sé si estava convocat, estava en el comitè o una cosa. Sí, és veritat. Pues... Aleshores, estem a la segona recerca que vam fer sobre televisió, va ser la que vam presentar a Lisboa i anava sobre el tema dels programes metalingüístics en les televisions de proximitat, que el concepte de televisió de proximitat ja el vàrem aprendre en la primera recerca, la de Gant, perquè estava com en els estudis culturals, estudis de mitjans de comunicació anglosaxons que vàrem llegir, parlava de televisions de proximitat. Aleshores vam dir, ostres, totes aquestes televisions són de proximitat. Sí, exacte. I vàrem comparar programes que parlaven sobre llengua en l'àmbit territorial català, no? Exacte, és a dir, quina imatge de la llengua s'està transmetent a través dels mitjans de comunicació. El mateix que, diguem, que jo estava estudiant en Astúries de quina és la idea de llengua o de llengües amb la que ixen els futurs mestres de la facultat i que, per tant, transmetran als xiquets, estàvem fent el mateix, però en els mitjans de comunicació. La gent a sa casa, quan veu aquests programes en els que es reflexiona sobre la variació lingüística,
quina idea està rebent de la seva llengua. I era molt interessant perquè realment hi havia diferències importants. Fins i tot en programes que pràcticament eren el mateix format, hi havia xicotets detalls que canviaven moltíssim. De fet, va ser IB3, TV3 i Canal 9 van fer, no? Sí. Esta sí que la vam, diguem, tancar a soles en l'àmbit catalanoparlant i en aquestes 3 televisions. I vàrem veure que, per exemple, el programa, com si diguérem, el programa matriu de la resta de programes era El caçador de paraules, que va presentar Roger de Gràcia a TV3 durant diversos anys, i que d'ahir va aparèixer el Trau la llengua de l'antiga Canal 9, que el presentava Eugeni Alemany, que després en Apunt s'ha reprès aquest programa, al principi també presentat per Eugeni Alemany, però que després ha passat a ser presentat per Xavi Castillo i per la humorista de Vila-real, que es diu Pepa, però no me'n recorde del cognom, ja ho posarem ahí però que continua fent-se el programa, és un programa etnogràfic, i a IB3 estava Parlam, Rallam, Xerram, que era un programa amb el mateix format etnogràfic d'anar recollint paraules amb uns gràfics i unes informacions gràfiques molt didàctiques, però que tenien serioses diferències. En primer lloc, la diferència era que el Caçadors de Paraules anava tranquil·lament sense cap tipus de tabú a tots els territoris de parla catalana, com diria Joan Fuster, dels països catalans. Exacte. Però, en canvi, a Trau la llengua i a Rallam Xerram no es parlava mai de res valenciano-catalano parlant que estiguera fora de les fronteres autonòmiques. De fet, hi havia una diferència prou substancial, i era que el mapa que mostraven en Caçadors de Paraules en TV3 incloïa les àrees de parla catalana de tot el domini català. Quan feien com el focus d'on anaven i dia era de tot el territori de parla catalana a aquest poble. I aquest mapa que veien tots els espectadors mostrava la Catalunya Nord, mostrava la Franja i excloïa la zona de Requena-Utiel i la zona del Baix Segura, perquè no són zones de parla diguem, catalana. I en canvi els mapes que mostraven Trau la llengua i Parla amb Rallam Xerram eren mapes polítics. Aleshores, sí, vàrem veure per una banda aquesta diferència, que Roger de Gràcia a Caçadors de Paraules sí que anava per tot el territori de parla catalana. De fet, vàrem veure el programa de l'Alguer, el programa del català dels gitanos, que era un sociolecte que es parlava a França, sobretot a la zona de Perpinyà, i en canvi d'Eugeni Alemany i de Parlar amb Rallam Xerram no vàrem veure aquesta referència. Després, un altre punt emblemàtic que inequívocament em ve al cap quan parlem del tema de la referència pancatalanista a TV3 és el tema de la meteorologia, no? Bueno, clar. Del mapa del temps de tots els països catalans, tan típic del temps de TV3, i en canvi als altres llocs no es fa. Bé, quines altres conclusions vàrem treure? Passa igual en la ETV. Sí? Sí, treuen tenen conflicte perquè treuen en Navarra i França, no? I els de Navarra estos no volen. I la part de França tampoc la... La part de França segurament... Sí, crec que també. És un tema per analitzar també, la meteorologia. És que és molt significativa, clar, perquè el territori està molt marcat en els programes de meteorologia. Després, la meteorologia és que realment condiciona molt a les televisions de proximitat, perquè tot això, quan ara he tornat a fer aquesta última recerca, tot el tema de les inundacions del Baix Segura han fet aflorar una sèrie de desigualtats o discriminacions, depèn qui ho mire, no? Que té a punt en el Baix Segura o Vega Baja, que han fet fins i tot a Empar Marco, que és la directora d'Apunt o de la corporació, plantejar-se fins i tot fer continguts en castellà. Se va fer molt mediàtic, no sé si ho vas veure. El vídeo de l'alcalde d'Oriola. Sí, ho vaig veure. Que va ser fins i tot a la PM. Bueno, el tio... A veure, això li dona boig. Exacte. És que al final és... molt listo, sap perfectament a per qui va i fa aquesta performance, perquè al final és una performance. Clar. Evidentment, el que està clar és que
és el que tu sempre em dius, que les actituds lingüístiques al Baix Segura, fins i tot el fet de referir-ho com Baix Segura, que ells no se senten identificats, no? Exacte. Perquè no els diem Vega Baixa i ja està. Pues I se podrien sentir més identificats. La filòloga eres tu. Jo sí, però no. No, però el tema de toponímia no controlo. Saps a qui hauries d'entrevistar? No. En esta nova secció, Antonio Estany. Ah, clar, quan tu vulguis. No, quan tu vulguis, No, el crides. Quan el portes per ací. Antonio, Antonio. ven que te pregunte la chiquilla 4 cosas. No, però quan vinga per ací per Castelló m'avises. T'avise. I sí que és un tema que, a veure, no podem tampoc no mirar cap ahí. Està ahí aquest problema, sobretot no és d'usos, jo crec que és d'actituds, perquè hi ha altres zones valencianes que no són valencianoparlants i no tenen aquestes actituds. I el tema de les inundacions ha despertat tota esta polèmica. Clar. I el més important en aquests casos, sempre en la meva opinió, per això t'he dit que ja crides Antonio, és parlar en ells. Clar. I no pretendre anar donant les lliçons, no? Des de fora i sense conèixer realment les causes que han dut a la població d'allí a aquesta situació d'una actitud de, en molts casos, rebuig al valencià, pues, sense entendre tot això no se pot pretendre solucionar aquest problema. Sí que és veritat que hi ha un programa de documentals que es diu Pundocs i un altre que es diu Zoom a Punt, i sí que és veritat que este corpus que hem analitzat ara al voltant del 9 d'octubre per a aquesta última recerca, hi havia un reportatge que te'l recomano moltíssim, que és Ser de la frontera sud. I això sí que era tot, entrevistant gent de la zona del sud d'Alacant i fent-los preguntes. Què és per a tu ser valencià? Per què no et sents identificat amb el valencià? I pues això és la veritat que és molt bo aquest programa. Te passaré l'enllaç perquè... És que, clar, almenys mirar cap a aquest problema, no fer com que no existeix. El fet de almenys fer un reportatge sobre això és un començament. Exacte. Aleshores, tornant al que estàvem, no? Estàvem amb la investigació de Lisboa, dels programes metalingüístics, i vàrem veure això, el tema de la definició del perfil territorial. També vàrem veure que no es feia cap referència, sobretot en Trau la llengua, de per què així es parla valencià, no es feia cap referència que és un subdialecte del català, ni tampoc de per què va arribar així el valencià, pràcticament. Alguna referència a la Reconquesta sí que es feia, però més referint coses, el gentilici aragonès que no català, sempre com amb molta cura. I una cosa molt curiosa que podríem investigar és que del Trau la llengua de Canal 9 al nou Trau la llengua de Punt, aquestes coses no han canviat. Ah, sí, continua. Igual, o sigui, no ha hagut un reconeixement obert del catalanista ni res, s'ha mantingut tot, perquè una hipòtesi d'ara és que en Apunt s'autocensuren moltíssim en la qüestió d'identificar-se amb res que assenyale a Catalunya. S'autocensuren, no ho fan ells, no ho tenen en el seu llibre d'estil, però per no despertar els odis i la fúria blaverista, o per no posar ahí tan fàcil l'oposició política, pense, ara que l'extrema dreta i tot això està tan vigent, jo crec que per això s'autocensuren ells mateixos i continuen amb unes conductes. És possible, però de la mateixa manera que s'autocensuren els polítics, ara mateix, polítics valencians, de compromís inclús, però jo crec que identificar molt els de Podem també, els del Partit Socialista. Un poc la hipòtesi... El Partit Socialista no s'autocensuren tant que a vegades pareix no saben ni qui són. Però sí que és de veres que en Podem i en Compromís, que esperaries a lo millor una més naturalitat a l'hora d'adreçar aquest tema, o d'utilitzar paraules... I no. Hi ha paraules censurades. Però clar, és que és molt de temps. En els estudis de sociolingüística, i jo això ho explique, crec que prou bé en la tesi, també es parla molt de com si tu implementes una política durant molts anys, això qualla. Bona o roïna, i aquesta política que s'ha aplicat sistemàticament durant tant de temps, al final és molt difícil i triga molt tornar a revertir tot això, si és que se vol revertir, que clar, però quan hi ha dos posicionaments tan oposats i durant tant de temps ha estat un i ara ve un altre, esperem que ve durant una miqueta més de temps, no?
És molt complicat desfer tot això. fer marxa enrere. Mira, de fet, este semestre està reflexionant una cosa amb els meus alumnes de periodisme i audiovisuals, que és, tu eres conscient que les persones que ara estan en primer de carrera, que tenen 18 anys, són les últimes persones que tenen record d'haver vist els dibuixos de TV3? Perquè són persones que quan es va deixar de veure així TV3 quan ells tenien 5-6 anys. Clar. O sigui, tu tens un record de 5-6 anys, però de 3 anys i 2 anys no te'n recordes del que veies per la tele. O sigui, que estan ja les últimes generacions que tenen aquest record com que veien coses en català oriental i les entenien perfectament i que era la mateixa llengua. O sigui, que ara venen unes generacions que el que tu dius serà molt difícil revertir això. Exacte. Perquè s'està perdent aquesta memòria històrica. De fet, parlàvem precisament en l'estudi de Gante, que no ho hem comentat, no hem fet i paró, que jo crec que és necessari per a parlar de la importància dels dibuixos animats, de la programació infantil, perquè per a qui no és valenciano parlant de casa, com és el meu cas, i ho notareu perquè es nota, la televisió és fonamental. És que és fonamental, i sobretot en aquell moment en què la majoria de famílies castellanoparlants ens enviàvem als fills i a les filles a la línia castellana. I això al final té uns efectes realment que es noten moltíssim en la AI proficiency. En el domini lingüístic. Jo no tinc el mateix domini que les meves germanes que han anat a la línia en valencià i tot i així crec que parle prou millor que la majoria de persones que han estudiat en la línia castellana, però perquè també he tingut, diguem, aquesta motivació i aquest convenciment de que era el que havia de fer. Sí. Però és molt complicat quan ja t'adones i dius, ostres, però és que ara tinc 18 anys i el meu cervell ja no és el que era. I alguns fonemes no s'aprenen ja de més gran, és molt difícil. Jo vaig tindre la sort que ma mare me ficava, mamá, ¿por qué me metiste en la línea castellana? Por amor de Dios, las otras no, pero a mí sí. Però sí que me ficava Son Goku en català i Doraemon en català i totes aquestes que alguna cosa van fer i després contacten persones valencianoparlants així a Castelló, que afortunadament és prou més fàcil que en altres grans capitals. Per a ser una capital. Després jo veig 2 punts que són fonamentals, que el primer és el fet de com de prestigiosos són els dibuixos animats per als xiquets. Els xiquets acaben parlant, no teniu nebots o fills o el que siga o nets que parlen com si fan les tonadetes i les parauletes de la tele. És que els dibuixos animats és el més prestigiós per a un xiquet. Juguen en castellà perquè és allò divertit, són els dibuixos, i els anuncis de joguets també. I l'altra cosa que volia dir, que se m'acaba d'anar del cap, és que... que ara sí, d'acord, un argument que utilitzen molta gent, no passa res, ara mateix es pot mirar per internet, es pot buscar per internet TV3, no sé què, qui busca dibuixos en valencià, en català per a seus xiquets? Ui, però tu no has vist que... La gent que ja ho té clar. Ara tot el món parla anglès pel carrer, perquè com se poden buscar dibuixos en internet en anglès, tot el món parla anglès perfectament. La gent que busca els dibuixos en català o en valencià per a seus xiquets són els mateixos que busquen els dibuixos en anglès, que són 4 gats. O sigui, no fa res per a el que és el gruix de la societat poder-ho buscar per internet. Exacte. I ara sí que s'està veient també una altra cosa, que des del tancament de Canal 9 a l'obertura ara d'Apunt, el tema, a banda que els dibuixos animats han desaparegut de les televisions generanistes, a banda això sí, però s'està veient que Apunt no troba audiència. Perquè, clar, aquests 5 anys d'apagament d'Apunt han coincidit amb la propagació de les televisions intel·ligents i de la televisió a la carta, de Netflix, d'HBO, tot això. Aleshores, la gent gran ha perdut el costum de veure Canal 9, ara el veu com una cosa esquerrana i catalanista, i molta gent que veia Canal 9 vota al PP i no vol veure això, si no vota coses encara pitjors. I després la gent jove que podria veure Canal 9 ara ja no veu la tele, veu altres coses. Exacte. Aleshores, Apunt s'està trobant amb una programació de qualitat que no troba audiència. Ja no saben què fer per a buscar audiència. I ara l'última ocurrència és fer coses en castellà. Tant de bo siga la solució, però no crec que ho siga.
Jo això ho veig més, ja ho parlarem en algun altre programa, però en qualsevol cas la integració... És de veres que sempre hem parlat que si se té una cadena pública com a televisió de proximitat en regions bilingües, i aquesta cadena s'ha d'encarregar de contrarrestar, no? De fer la igualtat real, o sigui, si estan així castellà, valencià... Aleshores, el que estàvem dient, no sé per on ens hem quedat, però el tema de que no per fer les coses en valencià, si estàs fomentant uns estereotips festius, folclòrics, de coses sense una importància avançada, tecnològica, universal, internacional, no per això estàs fomentant valors positius. En canvi, un Gabriel Rufián que parla fatal el català, o un Juan Carlos Moreno Cabrera fomentant que no sap parlar català, però que diu que qualsevol persona que viu a l'estat espanyol hauria de saber una miqueta de gallec, una miqueta d'euskera, una miqueta d'asturià, una miqueta de català, seria més útil que l'anglès. I aquest tipus d'idees són més positives a la millor que estar sentint cançonetes, que me perdone Pep Gimeno Botifarra, però cançonetes de Pep Gimeno Botifarra. A veure si anem a tenir un problema, tot el dia per la tele. Vull dir, això no fomenta els estereotips diversos de la llengua. És una miqueta la nostra tesi de la primera comunicació. Abarcar el màxim nombre de gèneres possibles. Sí. No abandonar la tradició, però mirar també cap a qüestions més cosmopolites, més modernes, més de futur. I una qüestió que no vam tocar, però que ara en les noves investigacions podem plantejar-nos, és el fet de mostrar estereotips de gent que, per exemple, jo me'n recordo en el programa Comedians d'Apunt, que és un programa que és el Club de la Comèdia, però aplicat a Apunt. De vegades veig gent castellano parlant, però la majoria són valenciano parlants, i hi havia el cas d'un monologuista, humorista madrileny, que comença dient: jo he après valencià a Madrid perquè a mi m'ha vingut de gust aprendre, i comença: hola mamá, estoy en Apunt, ganando dinero, hablando en valenciano, para que me digas que no servía de nada, saps? O sigui, aquesta mateixa actitud, presentar persones que han après el valencià perquè volen, persones migrants, que s'han integrat en valencià, tot això dona uns referents i uns models de persona que desmunten els estereotips, no? Després, la qüestió de la ficció, de quin tipus de ficció produïsses. En el cas de la televisió asturiana, la ficció era una ficció galega doblada al castellà, que no es podia veure més que en castellà. A més, que si almenys l'hagueren pogut vist en galec, tota la part d'Astúries cap a Galícia, que més o menys parla una variant de transició, l'haguera entès, però no, és que crec que estava inclús bloquejada la possibilitat de canviar. I ara saps que a Punt serà una jugada posant Merlí, sense passar-lo al valencià, o sigui, al subdialecte valencià, més en català oriental. Sí, està molt bé, sí, superbé. Ja, però hem vist coses molt cutres per ahí. Uf, mare de Déu, quin horror. Això és un punt esperançador. Veurem com se'ls tiren al coll els blavers de torn, que segur que ho trobarem, notícies, titulars que diuen no mos fareu calamars i tot això, no? Però també volia dir una cosa. Digues. La qüestió de les ficcions, a banda de lo d'Astúries, que així teníem així a prop un cas molt evident, que era el de l'Alqueria Blanca, mentre la TV3 ha estat produint ficcions contemporànies, urbanes, que donaven ixa visió del català com a llengua que es gasta per les classes mitges al centre de Barcelona, els comerciants, en qualsevol puesto, l'Alqueria Blanca dona una imatge de Sainet. És un Bernat i Baldoví total. Antic, perdó, no sé per què em passa un context de l'antigor, no? De rural, tal, que està molt bé, que repetim que està molt bé, però si no m'estens a això, clar, estàs, diguem, invertint els recursos que se suposa que han de tindre una repercussió en la normalització lingüística de manera una miqueta dubtosa, no? Jo estic totalment d'acord amb això. Doncs més o menys això seria la investigació en les línies d'investigació en mitjans, concretament televisió, que estem portant a terme. També tenim unes altres línies que explicarem un altre dia sobre el tema del a Twitter, usos de Twitter per usos del valencià a Twitter, usos lingüístics
a Twitter dels polítics valencians i un altre més general dels líders d'opinió valencians, i després tenim una altra línia que potser és la menys explotada, que és la de la premsa espanyola, com ha tractat el discurs sobiranista català, que ahir ens vam quedar en 2017, o sigui que han passat moltes coses, però bé, ja era molt significatiu. No ens vàrem equivocar molt en coses que vàrem dir, perquè s'han anat reforçant. I els marcs que activaven i tot era prou interessant, que era evident, no? Pues estaven en contra, pues anaven a parlar, però clar, no parlen explícitament malament, però sí que seleccionen un tipus de discurs... Sí, que projecta unes idees, unes construccions mentals, com el tema dels exiliats, dir que si Puigdemont i els altres polítics que estan fora catalans són exiliats o són colpistes i coses d'aquestes. La idea de colp d'estat ha crescut molt. A mi me va agradar molt, sobretot, que ha crescut molt, sí, lo de cop d'estat, tens raó, però me va agradar molt quan comparaven Catalunya en els Balcans, en guerres africanes, o sigui, eren algunes comparacions... La balcanizació. Sí, que van passar, o sigui, és algo que passa, és una cosa que passa desapercebuda si no te claves ahí a mirar-ho en atenció, i que al fer aquesta recerca pues, vam traure els exemples textuals de tot això. I de fet ara, si tornàvem a reprendre aquesta recerca, estaríem en el tema del terrorisme, com al final han aconseguit posar l'etiqueta terroristes que estaven buscant des de feia anys al procés sobiranista català, que si alguna cosa ha sigut és no violent, encara que ara estan cremant contenidors, però bé. Però bueno, això ja dona per una altra entrevista. Sí, això ho farem. Jo no estic d'humor per ficar-me a llegir la premsa, No, crec que seguirem per la tele o una altra cosa. Me tiro al monte, perquè vamos, ja... Està la cosa... És insufrible. No sé. Espanya, què passa? Marc Giró parla molt bé de què passa en Espanya. L'altre dia el va convidar Andreu Buenafuente i va tindre un moment d'inspiració total en una metàfora sobre què fem en Espanya i tot això. Va estar molt xula. Ho miraré. Doncs Teresa, moltíssimes gràcies per la teua col·laboració i no res, anem a fer unes birretes. Sí, jo crec que sí. I ja seguirem. Vinga, adeu, gràcies.